Ho deia fa un momentet, s'ha dit que encara tenim molt de temes per parlar, el que mos queda de programa i fins a les 12 del migdia, ja ho saben vostès, explicant moltíssimes coses. Ara fèiem una connexió, xerrarem d'aquest codi QR, de com l'hauran d'instaurar, de com està aquesta situació al sector de la restauració, l'hostaleria, bars i restaurants, en parlarem. Ara sentien també el conseller Iago Noguera, que deia que ja és una qüestió, no?, i un sistema que s'està aplicant a altres països. Però abans d'arribar a aquest punt, mos fixam, com també fèiem i solem fer habitualment nosaltres cada dimarts en aquest programa, en el sector del comerç, el petit i mitjà comerç, sobretot després d'un cap de setmana, el que han passat i el que han viscut, en el qual el temps no ha acompanyat gaire, i aquesta filosofia o aquest costum, millor dit, no?, de sortir a fer unes compres, a fer una volteta i a fer unes compres, sembla ser que ha quedat diluïda entre el mal temps i fins a quin punt també aquí han intervengut el tema d'aquestes tradicions veure que s'importen d'altres països, com és el Black Friday, com és el Cyber Monday, que va ser també la jornada d'ahir. Ahir s'esperaven, de fet, unes compres espectaculars, a veure, amb motiu d'aquest Cyber Monday. En parlarem tot d'una i sabrem què ha passat, no? I com ha estat aquest primer cap de setmana, podríem dir, de compres nadalenques, que és el moment ja en quan se comencen a activar, no?, el cap de setmana, aquestes compres en vista a les festes. Antoni Gallà, president de FEDECO, com estàs? Molt bon dia. Hola, bon dia. Dic que, te sentim bé ara? No sé si te sentim molt bé. Torna. No te sentim gaire bé. A veure, en Juan Carlos, si no, haurem de parlar amb l'altre micròfon. A veure, si podem sentir aquest micròfon així com toca i com Déu mana, perquè no el sentim en aquest micròfon. Ara aquí sí, i d'ahir el farem des d'aquí. Ara te sentim beníssima. Dic, no, te sentim com a d'en fora, Antoni. Bon dia. El que dic, com ha anat aquest cap de setmana? Si hem de fer un balanç? Bueno, aquest dia he estat parlant amb comerciants, m'hem estat moguent, i la valoració que m'ho fan és bastant xereca. Una reflexió que m'ha fet un comerciant va ser que, bueno, és com si hagueren tingut un dia normal de l'any passat, un pot descafeinat, com un dia normal. Però, clar, un dia normal de l'any passat era just abans del Black Friday, que se venia molt poc, la qual vol dir que ha estat un dia molt xerec. Bueno, això per al costat del Black Friday, però el Cyber Monday està més de lo mateix. Per això que estem no acompanya, les ganes tampoc, la gent està sortint a veure llumets, però hi ha molt poca gent en el carrer. Si no hi ha gent en el carrer, la gent no compra. S'afecta i la intenció de que, bé, la il·luminació animés una mica l'ambient en vista no a que la gent pogués sortir a passejar i a fer algunes compres als comerços, que era, no?, el missatge amb les quals, a més, se va representar, no?, tota aquesta il·luminació de Nadal. No surt efecte de moment? No. El llum fa que la gent surti a veure llums, que surti a fer una volteta, però no compren. Per comprar han d'incentivar les compres, i per incentivar les compres jo des del mes de març estic demanant bonos. Bonos és un sistema que la gent cada 20 euros entre 30 i incita a consumir. Què passa? Que la gent en el bono és la gran beneficiada. Jo sempre dic que els comerç no volem llimosnes, no volem una ajuda directa de 800 euros, de 1.000 euros o 1.000 i pocs euros. Això no basta per res. No basta ni per pagar nòmines, ni basta per pagar lloguer, ni basta per pagar res. Evidentment que si te dones estàs agraït, sí, però són 1.000 euros, no t'ajuda a res. En canvi, si feim bonos, tu pensa que amb 1.000 euros, quant de bonos feim? Si només n'has de posar 10, estem xerrant de 100. Se dinamitza molt més el que és l'activitat i l'interès per anar a fer unes compres, i el benefici és major que no tan sols 1.000 euros directes. Però és que fins i tot, ja si partim d'aquest punt de partida, a lo millor podríem haver fet bonos que fossin comuns a restauració, a comerç, inclús a cultura. Aquesta idea no és la primera vegada que l'expliques en aquest programa. A més, ho vàrem quasi no gestionar dins d'aquest estudi, perquè vàrem tenir una entrevista, vares tenir tu una entrevista conjunta amb el sector de la cultura. Aquesta idea ha arribat, ja l'has pogut traslladar, has pogut fer alguna cosa, t'han escoltat, t'agafen el guant? És que mos han sentit, però no mos han escoltat. El gran problema que tenim a dia d'avui és que l'administració sent però no escolta. I això és un problema greu, perquè el que no pot ser és que l'administració s'excusi
que nosaltres ens diguin des de la regidoria de comerç que s'ocupa és de damunt, que no estan fets perquè intervenció no l'Armor accepta. Que intervenció te diguin que s'ocupa de la regidoria de comerç i se passen la pilota una en l'altra. Això m'apareix totalment ridícul. Estem en un moment molt delicat i no és el moment de passar la pilota calenta a ningú. Cadascú ha d'assumir la seva. Jo, com a president d'AFEDECO, assumeix la meva i faig feina per canviar les coses. Per tant, considero que l'administració ha de fer el mateix. S'ha de posar les piles i fer feina de veres. I no me val ja que mos passem pilotes. És que s'ocupa d'aquesta hora de l'altra. No, no. S'ocupa de tots, perquè no feim tot el possible. Antoni, ara en parlaven, no? I deies, no me val que se passin pilotes d'una regidoria a una altra, és a dir, d'una responsabilitat a una altra. Ningú vol aquesta responsabilitat, però qualcú haurà de posar el fil a l'agulla, o què? Bueno, és que com poden posar fil a l'agulla si tenim l'agulla i tenim el fil, però no el sabem posar? El problema és que si tens les dues coses, però no les saps conjuntar, tenim un problema greu. Una administració que no és capaç de conjuntar dues regidories té un problema molt greu, perquè fan feina en el mateix edifici. Només és qüestió de voluntat. Per tant, parlant d'una manca de voluntat política. Jo fa temps que crec que és així. I en parlaven, no, d'aquestes mesures, parlaves i estàs reclamant aquest bonus per intentar incentivar, no? Sobretot ara hem vist la campanya de Nadal. En aquesta campanya de Nadal, com se presenta, com estan les coses a dia d'avui? No ho endevinaries? No ho endevinaria. No. Ja me puc aferrar a la taula. I t'he aferrat. Tenim la campanya de Nadal, que les patronals han fet un esforç titànic perquè mos estem jugant els recursos que tenim, mos estem jugant, que si no mos va bé la campanya de Nadal, mos quedam fora recursos. Vull dir, les patronals quedaríem en perill d'extinció. I a dia d'avui encara no sabem quan podrem muntar perquè no tenim els permisos. El mateix, comerç, d'on s'ocupa a intervenció. Intervenció, d'on s'ocupa comerç, però encara no tenim els permisos. Això, evidentment, nosaltres els permisos per la campanya de Nadal no els demanàvem el mes de novembre. Fa mesos que estan demanats. Encara no les tenim. Encara no sabem, encara no sabem quan podrem muntar. Estem parlant d'una autorització, exactament, anem a explicar per les persones que diguin... Sí. Només és que m'hauran d'autoritzar. Hi ha una sèrie de coses que t'han d'autoritzar des de l'administració, evidentment, en ple de via pública, per estrenar el mateix, transport... Però, clar, estem parlant d'autoritzacions que han tingut mesos per arreglar-ho. I ara, en el darrer moment, ho haurem de fer aviat, corregent, a veure si en sortim. Això és molt trist. Una de les coses que més me rebenta és això. L'administració que juguen amb molt de dobbers, que tinguin aquesta lentitud, que tinguin aquesta ineficàcia. I les patronals que tenim el que tenim i han de viure dels nostres associats, haguem de fer la resta. Llavors heu demanat l'autorització per fer la campanya de Nadal, tots sabem, no?, aquesta campanya de Nadal, que puguin treure, no?, algunes, no?, alguna part del gènere al carrer? No, bàsicament el problema que tenim ara és que per la campanya de Nadal nosaltres muntàvem la pista de gel, que enguany no se pot muntar per mort d'aquest gel, podrien tenir problemes de Covid, però clar, muntam atraccions, seguim fent el mateix. Estrenet i totes aquestes coses, tot això està aturat. Encara no sabem quan ho podran treure, ni si ho podran treure, ni com, ni res. Només se sap lo de la pista de gel, que ja és obvi. És obvi que no se pot muntar perquè... Però jo crec que l'administració ha de ser més amb aquestes coses, ha de ser molt més dinàmica, que jo no entenc si és que els hi falta personal, no vull entrar en aquest discurs, però el que sí que crec és que estan les coses com estan i tenint els problemes que tenim a dia d'avui per moure la gent, jo crec que han de ser molt més dinàmics. Me sorprèn que no tinguin encara aquesta autorització. El manco, i sabres què, no? I que un s'ha d'atendre, no?, amb una mica de temps i de previsió, perquè si vos informen 3 dies abans, com s'organitza tot això en 3 dies? És que és complicadíssim, però tu pensa que enguany és molt més complicat, perquè estrenat, per exemple, l'any passat podria dur X persones, enguany pot dur un 50% d'aquestes persones, però és que hauran d'organitzar les coses, però és que a part, estrenat des del moment que vota la gent fins al moment que puja, han de desinfectar estrenat. Vull dir, és molt més complicat que els altres anys. Clar, si és més complicat i hem de fer manco temps, el problema s'accentua. I quan no hi ha per què, però de fer de pressa i corregent,
No entenc per què t'han d'obligar a fer-ho d'aquesta manera. Ara estava pensant també, no? I hi ha una de les zones mítiques també amb aquestes festes de Nadal, i és un altre sector, que és el sector, no?, que posen les paradetes artesanes per vendre ara les figuretes de Nadal a la plaça Major i tota aquesta qüestió, que també han hagut de tenir paciència, han tingut resposta, però també un parell de setmanes esperant a saber a què s'havien d'atendre. Clar, és que això és un problema greu, perquè pensa que els recursos que tenim avui són molt inferiors als recursos dels anys passats, i aquests recursos, si els has d'emplear en una cosa que no doni bon port o que no vagi a bon port, tenim un problema greu, perquè si consumeixes els recursos no els pot destinar a una altra actuació. Això és el que ens preocupa de veres. Ja està clar. L'administració diu sent però no escolta, me l'he apuntada aquesta frase d'Antoni Gaià, que és el president de FEDECO, diu sent però no escolta, necessitant totes aquestes mesures, aquest bonus, saber què han de fer en vista de Nadal, perquè clar, és que estem parlant, avui és desembre ja. Sí. És que no queden 3 setmanes. És que no queden 3 setmanes. Si s'ha d'organitzar alguna cosa, ha de ser en 2 setmanes. Abans de dir 14, o abans, inclús, no? Per la Constitució ja, en teoria, hauria d'haver... Clar, però és que pensa que el problema afegit és que totes aquestes coses ara s'han de provar, perquè no sabem com anirà. No sabem els temps que tardarem en desinfectar estrenat circulant, perquè l'haurem de desinfectar des de la parada de on votarà la gent a l'aturada on pujarà la gent dins aquest espai. Han de saber com ho han de fer, perquè no és el mateix que diguessis és que estarem dins un parc tancat. No, estarem pel carrer. Haurem de fer en el carrer. Aquestes són totes les reivindicacions. Me sorprèn, no? Clar, si jo te demanara una previsió per les campanyes de Nadal, no em porta de demà ni ara de moment res, perquè és complicat. No tenim ni idea de com funcionarà. Si no hi ha cap activitat a més, no?, que pugui donar una mica d'aquest ambient. És que jo, si te'n records, fa molt de mesos, que em varen parlar una vegada i te vaig dir que per jo Nadal era un punt d'inflexió. Jo crec que en aquest moment s'havien d'haver fet les coses d'una altra manera. Crec que per Nadal la gent havia de començar a ser conscient de que hem de conviure amb la Covid, però que no el Covid, si prens totes les mesures de seguretat que ens demana l'administració, no és un problema tan greu com ens volen fer veure. Però si per un costat tu molles aquest discurs de que pots sortir al carrer, que pots sortir a una tenda a comprar, i l'administració per l'altra te diu no, és que no has de sortir de casa teva. Són discursos contradictoris. És lògic que no hi hagi gent pel carrer. Tots tenim por, tots han tingut qualque familiar, qualque amic que ha patit el Covid. I clar, tots tenim por. Però el que també està clar és que si seguim amb aquesta dinàmica, d'aquí un parell de mesos el problema no serà el Covid. El problema serà que no hi haurà un duro en moviment. Això serà un problema greu, perquè és que l'administració no ho podrà suportar i la butxaca dels contribuents tampoc. Tindrem un problema molt més greu encara. No ets la primera persona que me parla i me xerra, no?, i me diu d'aquí 2 mesos, veurem gener, febrer, quina serà la situació. Hi ha por. Ahir m'ho deia concretament la presidenta en aquest mateix estudi en directe de l'ABEF, de l'Associació Balear d'Empreses Familiars de les Illes Balears. I més manco venia a ser aquest missatge d'una altra manera, però aquest missatge mirant també la vista en el mes de gener amb aquesta preocupació. És que Néstor, està en el mateix. El greu problema que tenen les empreses familiars és el greu problema que tenim nosaltres, els comerços. És exactament el mateix. Toni, ja te deia, bé, clar, ara la campanya de Nadal haurem d'esperar quina és la resposta de l'Ajuntament. Hi ha alguna reunió prevista? Bueno, avui hi ha una taula per decidir què feim en les galeries de la plaça Major. Un concurs d'idees era el darrer, no?, que s'havia publicat. Però és que si havies de fer un concurs d'idees, el podries haver fet l'any passat abans de Nadal, que per Nadal ja sortigués idea i aquest any que eren posada en marxa. Jo el que crec que és un poc ridícul després d'un any de reunions, d'anades i tornades i d'idees de tots els col·lectius, perquè qui més que menys ha presentat la seva idea, el seu projecte. Però jo sempre dic que han d'anar molt més enllà. Les galeries de la plaça Major és un tot. Les galeries de la plaça Major formen part de la plaça Major i formen part de l'entorn de la plaça Major. Vull dir, aquest projecte podria ser fantàstic per redistribuir la gent del centre.
L'any passat, la gent del carrer de Sant Miquel se queixava que hi havia massa gent per Sant Miquel, que no s'aturava la gent perquè el flux de gent no deixava aturar-te a veure un escaparat. Tu ara imagina per un moment que féssim en el centre de la plaça Major una entrada per al mig, que creàssim un element al mig de la plaça Major que redistribuïs la gent que ve de la mà cap en el carrer del Sindicat, cap en el Born, cap en Sant Miquel, però que redistribuïssim una miqueta la gent. Tots aquests carrers tindrien vida. Per ventura, no se tracta només de pensar en les galeries, se tracta de pensar en l'entorn, en el conjunt. Perquè també és cert que quan una cosa se degrada en els costats. Per exemple, tenim l'exemple en el carrer Velázquez. Se va començar a degradar el carrer Velázquez, però tot el voltant se va degradar. I no només se degrada el comerç d'aquestes zones, se degrada també la vivenda. Per què? Pues perquè la vivenda baixa el preu, perquè és més complicat llogar-la. Vull dir, és tot, és un tot. La plaça Major és el mateix, és un tot. I hem de veure com un tot. No hem de veure que, bueno, aquí muntaran qualque coseta. No, ha de ser un projecte consensuat, per descomptat. I jo sempre dic que hem de fer un projecte que junti el resident, el comerciant i el visitant. Han d'aconseguir tenir un indret en el qual ens puguem veure tots i puguem estar tots en tranquil·litat i en pau. I deia, amb aquesta taula avui veurem, no?, que sortirà ja alguna decisió, sí, no, és que... No. No, ja ho Avui se saben. xerrarà, hi haurà propostes, però seguim en el concurs d'idees, seguim en totes aquestes coses. Però jo crec també a Palma, quan fem qualsevol cosa, qualsevol operació, qualsevol actuació, no han de fer actuacions per fer-les, han de fer actuacions a llarg plaç. I jo crec que les actuacions haurien de ser capaços de consensuar-les. Consensuar-les no només a les patronals i els veïnats, sinó els partits polítics entre ells. Per què? Perquè si ara fem una actuació i d'aquí 4 anys o d'aquí 3 anys entra un partit polític a una coalició diferent a la que tenim ara, no va de canviar, ha de seguir en el mateix. Els dobers dels ciutadans són molt mal de guanyar. Els impostos a tots mos sangren i a tots mos fan mal. Per tant, jo crec que els imposts de totes les persones han de servir per coses profitoses per la ciutat. El que facem ha de ser definitiu i ha d'ajudar a desenvolupar la ciutat, però no un any o 2, sinó 10, 12, 15 anys. Clar, és un projecte a llarg termini i a llarg plaç, és a dir, que no s'estigui canviant cada 5 minuts. A més del que estem parlant, no?, que és un lloc i un punt estratègic I emblemàtic. I emblemàtic del centre de la ciutat de Palma, que ara mateix, si passam per allà, què hi trobam? Bueno, nosaltres ens van entrevistar el divendres, company vostre del mitjà de comunicació, i el divendres podies trobar la gent de les paradetes i a nosaltres. I ja està. Qualque cosa més. I ja El està. divendres crec que era de les 9:30, una cosa així, que nosaltres estem a la plaça Major i feia por. Com dinamitzam i com llançam aquest missatge per aquestes properes setmanes, perquè seran setmanes importants. Ara ve el pont de la Constitució, se poden fer les coses que se poden fer en les medides, evidentment, i les mesures, les mesures, en totes les restriccions sanitàries que han de tenir en compte, grups, aforaments, etc, mascaretes, guants, gels hidroalcohòlics, distància física, tot el que vulguem, però si hem de fer una compra de Nadal, si hem de fer una compra perquè ara vendran les festes, i potser no seran 10, no seran 10 que nostres, seran 6, o seran 4, o seran 3, els que siguem, no? Però haurem de sortir a fer unes compres a un mercat, haurem de sortir a fer unes compres a uns regals, haurem de sortir a cercar encara que sigui un detallet, no seran 5, seran 3, però aquest esperit de Nadal. Sortir De Nadal, i de fer l'esperit de Nadal de cada any. i de fer compres, perquè no és el mateix. Ara amb un clic fas, però amb un clic te poden passar moltes coses, i això sempre ho dic. A mi que m'agrada aquest esperit de sortir a fer unes compres, de fer la volteta, i potser sempre vaig allà mateix, o sempre no passeig per les mateixes tendes, però ja fas aquesta volteta, ja t'agrada, ja agafes com unes rutes i vas fent, no? Per tant, clar, aquest esperit, com el podem recuperar? Jo crec que el primer de tot que hauríem de recuperar és la memòria. El més important seria recuperar la memòria, perquè tots hem viscut el fet de que anàvem a la botiga de Madame Maria o de la veïnada, anàvem a la botiga i ens enduem el que fos, el producte que fos, a casa nostra, i ja passarà ma mare a pagar. Això a internet no passa. Ja passarà ma mare a pagar. Això que mos hem acostumat a un clic, el que dius, sí, però és que també hem perdut les relacions humanes. Perquè jo me fa molta gràcia quan parlam de recuperar relacions humanes, sí, d'acord, perfecte, però els hem de recuperar en tot. A la botiga te n'anaves, coneixies, parlaves, t'aconsellaven,
Totes aquestes coses s'han perdut, i jo me fa gràcia quan me diuen és que he anat a una botiga i no m'han atès bé. I a internet, que te fan molt de cas. A internet, quan tu compres el que sigui, te fan molt de cas. I si després no és el producte que te volies, te fan molt de cas. El que passa és que ens hem acostumat a veure tot en negatiu i ens hem d'acostumar a veure les coses una miqueta més en positiu. I ens hem d'acostumar a veure les coses en positiu, com tu bé dius, i anem acabant. Tu ho deies ara mateix, i has posat, has dit, no?, dins la nafra, dius, mos fan cas a internet? No, compram un clic. I si després no te va bé? I si t'arriba un ladrillo, com ha passat? Torna, pots trobar qualsevol cosa. Que han d'anar cap a la digitalització? Sí, segurament, i vosaltres hi apostau, a més de demanar una pàgina, una plataforma digital, virtual, que estiguin tots els petits comerços de Mallorca. I no només comerços, nosaltres creiem, nosaltres apostam per una gran plataforma mallorquina o balear, és completament igual. Una plataforma a la qual hi tinguem cabuda tots, però hem de cabre restauració, hem de cabre comerç, hem de cabre cultura. Tu has de poder comprar entrades a través d'aquesta plataforma, has de poder comprar qualsevol producte en aquesta plataforma i has de poder, el mateix, comprar una pizza, si és necessari, el que sigui. Però sabent que si compres en aquesta plataforma contribueixes a que la teva comunitat segueixi funcionant. I importantíssim, veurem si arriba també, no?, aquesta plataforma. Un desig li podem demanar en el 2021, els Reis. Veurem si se porten bé, segurament, que arribi aquesta plataforma, perquè després hi ha gent que diu que no s'adapten, no és que no s'adapten, no, és que no se pot fer de la mateixa manera. I és que s'ha de trobar el punt d'equilibri, i hem de sortir a fer aquestes compres també, a banda, fins que arribi aquesta plataforma i que diguis, no, és que jo estic comprant en el meu veïnat. És que, però, de totes maneres, tu vam parlar moltes vegades, pensa que una plataforma virtual grossa estarà ben posicionada, però si jo monto una tenda virtual per jo mateix, mai l'aconseguiré posicionar. Correcte. Serà molt complicat i amb això així no se pot competir. Ens quedem amb aquest missatge de, sobretot, intentar ser un poc positius i no serà la darrera vegada que en xerrarem abans de que acabi l'any, segurament, i que ens tornem a retrobar en aquest estudi. Toni Gallà, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres, com sempre. President d'AFEDECO. Fins a la propera. Fem una aturada, un minut, per respirar una mica i, sobretot, també per rebre el proper convidat. Ho saben vostès, ho he dit abans, hem connectat amb el Parlament de les Illes Balears, hi havia una pregunta de la diputada del Partit Popular, Salomé Cabrera, interpel·lant el conseller de Model Econòmic, en Iago Negueruela, assumpte dels codis QR, de veurem de quina manera els bars i els restaurants no poden fer realment un registre de clients de manera tecnològica que ajudi i que, bé, no s'hi oposi tampoc la vulneració de la llei de protecció de dades. Bé, hem enganxat aquest punt del plenari, contestava el conseller Iago Negueruela, i nosaltres parlarem ara d'aquesta qüestió també. Ho farem amb el nostre proper convidat i xerrarem de com se fa precisament aquest registre amb els codis QR.